La trufa sempre té una miqueta de misteri. Imagineu-se, ese cuchillo, la gent antigament en les capes, entonces per ahí, un dia de nit, era tot una miqueta així, una miqueta tot molt tenebrós. Té la seva història i té pues, tot el misteri que te contaven i t'han anat explicant de com venien a buscar-la, de que el mercat era tot per la nit, tot secret, que no se sabiera, i pues, sí, té aquest punt de misteri també. A tots ens agrada tot aquest punt de misteri que sempre porta productes com la trufa. Això sempre és molt, molt agradable.